Benvinguts de nou al canal Piloto a Casa. En la sessió d'avui anem a tractar l'articulació del turmell. Per a la sessió del dia d'avui anem a necessitar una caïda menuda, un estep, una colxoneta, algo de pes, un rodillo o bé un palo de granera i la pilota. En primer lloc, anem a començar fent massatge sobre la planta del peu, d'acord? En la sessió del dia d'avui, si la fem la major part d'ella descalços, sempre i quan ens ho permeta la sensació de dolor, ho fem, val? Anem a començar fent massatge en la pilota sobre la planta del peu. Farem unes 20 passades, com sempre, ja que, com heu vist al llarg de les altres sessions, m'agrada sempre començar en el massatge per alliberar aquesta tensió excessiva dels teixits que anem a treballar. Unes 20 passades en cada peu. Seguirem fent massatge en el rodillo sobre la part del sóleo i el gemelo, ja que és una musculatura que està involucrada en l'articulació del turmell i bé, ens va vindre bé relaxar-la de cara al treball que anem a fer posteriorment en la sessió. D'acord? Com bé us havia dit, jo vaig utilitzar aquesta ferramenta, que és un foam una miqueta més fi i allargat, però que en un simple palo de granera o en una simple pica de fusta també es podria servir. I ho farem de la següent manera. Passades, curtes i de baix cap a dalt. D'acord? Treballarem unes 20 passades, primer per la part inferior, a nivell de sòleo, i després per part posterior a nivell de bessó. I, com us havia dit, després la part de dalt, part superior, unes 20 passades, i ja quedaria tota la musculatura disposta per al treball. Bé, el següent exercici que anem a realitzar, ens anem a sentar i anem a col·locar una cama sobre l'altra i en els dits de la mà anem a separar els dits del peu. I a partir d'ací anem a fer cercles en el peu. Uns 20 cercles. Mantenim els dits del peu separats. Com bé sabeu, jo realitzo l'exemple en una extremitat, però que els exercicis són per a les dues extremitats, tant per a la dreta com per a l'esquerra. Tindríem els 20 cercles, d'acord? Continuaríem amb massatge a nivell del tendó d'Aquil·les, simplement donant-li una miqueta de mobilitat de baix a dalt. Així sí que podríem, en 15 passades, estaria ja correcte. I després d'aquestes 15, amunt i avall, faríem de costat a costat, manejant una miqueta, donant-li mobilitat a aquest tendó d'Aquil·les, que ens ajuda a tindre millor mobilitat a nivell del turmell. Bé, com us havia dit, perquè ho vegeu bé, passades amunt i avall, fent un poc de pressió i manejant el tendó de costat a costat. Si vegeu que us costa molt en el peu apoyat, sempre ho podeu fer en el peu, en l'aire i la musculatura relaxada. D'acord? Bé, seguim i com us havia dit,
Com la sessió anem a trencar el turmell, jo he decidit fer-ho descalç, i seguint en la part de mobilitat, el que anem a fer és el següent. D'ací, en l'estep, anem a col·locar la punta del peu dalt i simplement el que anem a fer és desplaçar el pes del nostre cos cap a davant, sempre mantenint l'esquena recta, avant i arrere, mantenint sempre el taló apoyat en el piso i la punta sobre l'estep. Realitzarem de 10 a 12 repeticions en cada peu. Bé, i el següent exercici també encarat a la mobilitat del turmell, seria de dorsiflexió, que l'última sessió que tractarem l'articulació del turmell ja realitzarem aquest exercici. És el següent. En posició de s'encant, el genoll en terra, peu avant, i d'ací, evitant que el taló s'alce del piso i també important, que en la sessió anterior no ho vaig anomenar, és que la cadera no se desplaci cap a fora, d'acord? Sempre seguint en línia recta. Altra cosa que hem de tindre en compte en aquest tipus d'exercici és que el genoll no vagi tendís cap a dalt, sempre ens hem de veure la punta del peu. El genoll sempre més tendint cap a la part externa que cap a la part interna, d'acord? D'aquest exercici realitzaríem 10 repeticions en cada cama. Seguim, i ara que ja tenim la part de massatge i la part de mobilitat, anem a introduir un exercici en el qual anem a atacar sobre l'estabilitat i en aquest cas anem a fer-ho sobre l'estabilitat a una cama, d'acord? I anem a fer-ho de la següent manera. Deixarem un peu en terra i en l'altre el que anem a fer és intentar desestabilitzar el peu que se queda en el piso, d'acord? I a partir d'ací, en aquest peu en terra, el que anem a intentar fer és imitar el gest de la marxa. Arrere i avant. Arrere i avant. Hem de tindre en compte, en aquest cas, penseu que heu de fer força en el peu contra el piso, com si estigueu xafant-lo, perquè així el que fem és estabilitzar-nos i evitar moviments inapropiats que ens puguen fer caure. Aquest exercici es podria aplicar, per exemple, en el gest específic del pilotari. Donem una pilota i ens quedem sobre una cama, sempre va ser més eficient el poder recuperar abans la posició que no si te desestabilitzes i vens a terra. D'acord? I com us estava comentant, aquest exercici faríem 8 repeticions en cama dreta i 8 repeticions en cama esquerra i ja estaríem dispostos per començar a treballar la força. Com sempre, en la sessió d'avui són 3 blocs de treball, 2 primers blocs amb exercicis de força molt encarats a l'articulació del turmell i un tercer bloc una miqueta més dinàmic, d'acord? Bé, doncs anem allà. El primer bloc de 3 exercicis consta d'aquest. Deixarem el coixinet a la part de darrere nostre i el que hem de fer és mantenint un peu en terra i farem una zancada arrere. I tornarem al lloc. Zancar arrere i tornarem al lloc. Com us havia estat comentant abans, el genoll sempre ha de tendir més cap a la part externa que cap a la part interna. D'acord? Hem d'evitar això i hem de buscar
això, val? I el cos sempre recte. Qui domine aquest exercici sempre pot agafar algo de pes i d'ací a ací. Intentant sempre que el peu, com hem vist des del principi de la sessió, que el peu faci força contra el piso per a donar estabilitat al cos. El següent exercici necessitaríem la cadira, val? I simplement seria col·locar un peu dalt, val? Estabilitzar i a partir d'ací anar amunt, val? Evitant els moviments que se provoquen a nivell de genoll. El peu sempre, com us dic, sempre apretant el piso. Ahí. Torna enrere i ahí. Aguanta d'altres 3 segons per a que es provoque el treball d'estabilització de la cama que se queda apoyada, i l'esquena sempre recta. Busquem tocar el cel, d'acord? Faríem 8 repeticions en cada cama. Per últim, el tercer exercici d'aquest bloc consisteix en aplicar el gest de la marxa, però donant un poquet de dinamisme. En aquest cas, anem a fer 3 passos i a quedar-nos en apoyo unipodal sobre una cama. D'acord? Seria de la següent manera. Faríem 1, 2, 3 i ens quedaríem aguantant. 1, 2, 3 i ens quedaríem aguantant. Així, al llarg de l'exercici, realitzaríem 5 apoyos en la cama dreta i 5 en la cama esquerra. I com és a 3 repeticions, sempre anem alternant. Primer una cama i després l'altra. D'acord? Bé, i amb això acabaríem el bloc 1 de treball. Recordeu que el bloc 1 va constar de 3 exercicis que repetirem 3 vegades, sense descans entre exercici, però sí que faríem un descans a l'acabar el bloc. D'acord? Bé, doncs així ja anem a encarar el bloc 2, que constaria de 3 exercicis més, en els quals el primer anem a col·locar-nos un peu sobre la cadira, l'altre davant, com sempre xafant el piso en el peu que es queda apoyat davant, i a partir d'ací esquena recta i baixaríem avall. I recordeu aplicar tot el que us he estat repetint al llarg de la sessió. El genoll que no tendisca a entrar cap a dins, sempre que sigui cap a la punta del peu o més cap a la part externa. El peu que se queda, recordeu, xafar el piso per estabilitzar i simplement baixar, baixa i puja, baixa i puja. D'aquest exercici faríem 8 repeticions en cada cama i, com us he dit abans, el que domine aquest tipus d'exercici i necessita més intensitat sempre pot agarrar algo de pes en les mans. D'acord? En aquest cas, a part d'agarrar pes en les mans, podem fer una xicoteta variació per donar encara més intensitat i és, en comptes de tindre el pes agarrat en les dues mans, tindre'l en la mà de la part contralateral a la cama que se queda apoyada. D'acord? Això el que ens provocaria és més inestabilitat. D'acord? Bé, el segon exercici d'aquest segon bloc seria el següent. Agafaríem l'ester, col·locaríem un peu dalt i en l'altre vindríem a tocar el piso i amunt. Tocaríem el piso i amunt. I com us he estat repetint, el genoll de la cama que se queda dalt sempre
cap a l'exterior, no cap a l'interior. Important que quan baixem el taló del peu que se queda dalt que no s'eleve, que sempre estigui en contacte amb l'estern. D'aquest exercici faríem 10 repeticions en cada cama. A part de tindre en compte que en aquest exercici treballem la dorsiflexió, també hem de tindre en compte que estem treballant de manera cèntrica el quàdriceps, ja que al pujar des d'ací baix cap amunt estem treballant de manera cèntrica. Bé, continuem. I el tercer exercici, altra volta també he optat per un exercici una miqueta més dinàmic i sobre un peu, és a dir, en apoyo unipodal, d'acord? I és el següent. Aquest tercer exercici consta de realitzar 6 bots a un sol peu, ahí, 6 en l'altre, i repetir 3 vegades cada cama. Recordeu, com sempre, cada volta que aterre, evitar que el genoll caiga al baldo. Sempre mantinguent certa tensió i que el genoll caiga sobre la punta del peu. D'acord? Bé, i per finalitzar aquesta sessió anem a realitzar el tercer bloc que va constar de 10 rondes dels 2 exercicis que vaig a descriure-vos a continuació. El primer exercici és una zancada en bot, en la qual anem a canviar la cama de davant en cada bot. I anem a realitzar 20 repeticions d'aquesta. I després anem a fer el segon exercici, va constar de bots, obrint i tancant les cames i acompanyant el moviment amb els braços. I també farem 20 repeticions. Després d'aquests 2 exercicis, deixeu-se el temps que necessiteu per descansar i poder tornar-los a fer fins completar les 10 rondes. D'acord? Abans de finalitzar la sessió, vaig a fer-vos una demostració del que seria aquest tercer bloc i com es farien els 2 exercicis que us he comentat. D'acord? Bé, el primer, la zancada en bot, canviar la cama de davant, seria esta, i aniríem ahí buscant aquestes 20 repeticions de les quals us he comentat que consta aquest exercici. D'acord? El que domini l'exercici sempre pot baixar una miqueta més. I com sempre, mantinguem sempre l'alineació dels genolls i els turmells estables. Bé, el segon exercici, que vos he comentat que era bots o tancant les cames, i acompanyant el gest amb els braços, seria el següent, seria ahí. I també serien 20 repeticions. Ja vegeu que són exercicis un poc més dinàmics i una miqueta més exigents. Ja combinen tot el que hem estat treballant al llarg de la sessió. Combinen tant la mobilitat del turmell com l'estabilitat, com la força per a realitzar els bots. I bé, a partir d'ací donem per finalitzada aquesta sessió en la que és la segona, en la que tractem l'articulació del turmell. I bé, ja sabeu que qualsevol dubte podeu escriure i intentaré resoldre-lo. Bé, moltes gràcies i fins la pròxima sessió. Salut i pilota!